Bé, hem començat amb dos contes de Mercè Rodoreda i amb la música de Just a Closer Walk with Thee, un tema de música Dixieland que era habitual als funerals de Nova Orleans. Allà era freqüent que els músics no només tocaven a la cerimònia, sinó també en una cercavila acompanyant el fèretre de la casa fins al lloc on es feia la cerimònia fins al cementiri, i ho feien a ritme això, de Dixieland. De fet, diuen que el mateix Louis Armstrong, quan tenia tot just 5 anys, va quedar-se embadalit en sentir Buddy Bolden, un dels pioners del jazz, tocant la trompeta a la sortida d'un funeral. I potser, vés a saber, tocava aquest mateix tema que us hem tocat. I ara continuem amb un conte que ens trasllada al Far West i la música de La Llorona. L'atzar, el pòquer i la família Falla, d'Albert Sánchez Pinyol. Una de les partides de pòquer més famoses de la història va tenir lloc a San Francisco, el 1858, en el famós casino Bell Union. Tot anava bé fins que es va descobrir que un dels participants, un tal Robert Fallon, feia trampes. En la més sana tradició del Far West, els altres jugadors van treure el revòlver i van tirotejar-lo allà mateix. Fins a aquell moment, Fallon havia guanyat $600, una quantitat més que considerable per a l'època. Però segons una superstició, donava molt mala sort jugar amb els diners d'un trampós. Així que els executors van fer el que s'acostumava a fer en aquells casos. Van sortir al carrer i a la primera persona que van trobar van oferir-li els $600. Això sí, l'única condició era que s'havia de comprometre a continuar la partida. L'escollit va ser un noi que casualment passava per allà, que uns moments abans no tenia ni un cèntim. La fortuna té aquestes coses. El més fascinant de tot és que la partida va continuar en efecte i el noi va guanyar $2.200 més. La partida del 1858 es va acabar quan va aparèixer la policia i va detenir els assassins. No es van presentar càrrecs contra el noi. Només van exigir-li que restés $600 dels seus guanys, que s'enviarien a la família del difunt. Però no va ser necessari. Quan van retirar el cadàver de Robert Fallon, el noi el va reconèixer d'immediat. Era el seu pare.